Hola, molt bona nit. Iniciem un guiloratge amb imatges del dia d'avui de la ciutat de València de la Mascletà. Hem tingut un dia, observen, cel blau, després d'un matí en el que han tingut nuvolositat abundant i després de les pluges que tinguérem ahir de vesprada. Tot indica que demà i el cap de setmana l'oratge es presenta també molt estable i amb un cel blau a la ciutat de València i a gran part del territori. Dilluns, dimarts, la possibilitat d'alguna precipitació està ahí, està oberta, després la comentarem, tot i que de moment no es veu una situació de pluges destacables o importants la setmana que ve, però sí que dilluns-dimarts caldrà estar pendents d'aixòs núvols. Però el cap de setmana, de moment, oratge estable i, com comentem, en general dominat pel sol. Pel que fa a les temperatures que avui, així veiem un recorregut de nord cap a sud, a les 2:30 de la vesprada, les temperatures al voltant dels 16 graus cap al litoral de Castelló, també al voltant de 15-16 graus cap a la zona de València i també situació pareguda cap al litoral d'Alacant, amb temperatures al voltant dels 10 graus, 11 graus en zones d'interior. Són dades que poden consultar online en internet en la pàgina de l'Associació Valenciana de Meteorologia. Pel que fa al cap de setmana, el que hem dit, divendres i cap de setmana, bàsicament sol, el vent amaina, que ha estat bufant en ratxes fortes en el dia d'avui, i l'ambient es mantindrà fresc. Les temperatures ni seran molt altes ni molt baixes, però notarem, sobretot a partir del migdia, quan entra el vent de mar cap a terra, que entra un aire més fresquet i que, diguem-ne, que cal abrigar-se, sobretot al final del dia. El sol seran temperatures més agradables. Algunes imatges i fotografies d'ahir, perquè ahir va ploure, tinguent aquesta banda de precipitació que va afectar de la zona sud de Castelló, interior de València, també arriba cap al litoral i després es desplaça cap a Alacant. Són imatges de Sinarques, d'ahir. Més imatges també d'ahir de com plovia, sobretot de nit, esta passada nit i matinada. Hem tingut precipitacions també cap a la zona de Benidoleig. Ens comentaven que en algun moment es va sentir algun tro, en algunes poblacions fins i tot se'n va anar la llum. La veritat és que va ser un front, la cua d'un front, que es va reactivar a l'arribar a les zones litorals. Més imatges de nit, vegin vostès com plovia també cap a l'Alcúdia de Crespins. La veritat és que les quantitats en general han sigut inferiors als 10 litres per metre quadrat, però en algun punt se n'han superat. Pluges que de moment, com hem comentat, no es tornaran a repetir ni demà ni el cap de setmana. Pel que fa a les quantitats, així veiem la distribució de pluja d'ahir, pluja que afecta l'interior de Castelló i sobretot la província de València i d'Alacant. Són dades de nou que poden consultar, tornem a insistir, en la pàgina d'AVAMET, Associació Valenciana de Meteorologia. Si fem un repàs ràpid de les quantitats de pluja, veurem com en general hem tingut valors inferiors a aquests 10 litres per metre quadrat. A la zona de Morella a replegar en 7 litres i valors a 1 litre fins i tot a l'Observatori de Castelló. A la zona de València, a la província de València, les quantitats van ser una miqueta més altes, les que van registrar, arribant a superar, tot i que a la zona metropolitana de València s'arribaren a soles a dècimes. Cap a l'aeroport ja passaren del litre per metre quadrat, a Benifairó 7 litres, a la zona de Gandia 6 i a la zona de Càrcer-Utiel 3 litres tornen a replegar 2 litres per metre quadrat. I per últim, algunes dades de la província d'Alacant, Parcent arriba a 15, la Vall d'Ebo 11, Teulada tingueren 9 litres per metre quadrat o la zona de Pego, Alcoi, al voltant dels 9, 5 i Villena 3 litres. Les imatges del dia d'avui, observen, este matí encara estava núvol en molts punts i Xàbia es veien les cortines de precipitació. Toni Bolufar ens envia aquestes imatges del matí, com plovia a la zona marítima. Esta pluja és la que ja estava desplaçant-se cap a les Balears i ja no ens ha afectat. Observen també les següents imatges una miqueta més cap al nord. Més cap al nord, en primeres hores del dia, una imatge de calma, completament diferent ahir de nit, una imatge que quasi que t'indica aquesta situació d'estabilitat meteorològica, dia ja de sol a partir del migdia, Cullera amb una mar tranquil·la, que es mantindrà pareguda amb vista al cap de setmana. Morella, els núvols encara eren més abundants al matí, s'han quedat estancats a la zona interior de Castelló cap a Terol, però també aniran desfent-se en les pròximes jornades. Aquesta imatge de Pedreguer ens mostrava el cel també variable que hi havia ja al migdia. Després de que el vent ha sigut protagonista també a gran part del territori, des de Castelló cap a Alacant, ha estat bufant amb ratxes fortes al llarg del matí. Aquesta és una imatge de Torrevieja que ens envia Joaquín Carrión, amb alguns núvols i les banderes conejaven amb energia perquè les ratxes de vent en alguns punts d'Alacant han superat els 90 km per hora. Observen com a Benidorm, Elx o Xixona s'han superat i també per damunt de 80 a Benissa. També cap a Castelló han tingut ratxes destacables de vent, han superat els 80 km per hora en zones com ara Xert també i en molts punts de les zones interiors principalment i més elevades. Valors que també s'han superat els 60 cap a la província de València i observen que fins i tot han superat els 90 a Xert, Vilafranca o Catí i per damunt de 80 a la Jana, Cinctorres i Llucena.
Pel que fa a les mínimes de la passada nit, les mínimes han estat fresques en zones d'interior, al voltant dels 0 graus a Requena o Vilafranca, Villena tenia 3 i al litoral s'han mantingut entre 8 i 9. Esta pròxima nit seran paregudes, serà una nit freda i fins i tot podien tindre alguna gelada dèbil en les zones d'interior. De fet, observen pel que fa a la previsió, la temperatura que hi havia a les 7 del matí en este diagrama, en este mapa, en color blanc es veuen les gelades. Aquesta és la temperatura d'este matí. La previsió per a demà, vegin que la zona blanca, que mostra les gelades, s'avança i s'estén una miqueta més. El que vol dir és que demà, de matí, farà més fred, tot i que al migdia les temperatures seran més altes. Diguem-ne que la diferència entre el matí i el migdia serà una miqueta més gran que la que hem tingut en el dia d'avui. Les imatges de satèl·lit el que mostren, en particular aquesta evolució, són els núvols del matí que en teníem i com se n'anaven desfent i al migdia ja lluïa més el sol, però amb un oratge amb uns núvols més variables, més típicament primaverals. La circulació de núvols és de nord cap a sud. Aquesta evolució de la circulació la veiem millor en les següents imatges. Es veu el centre de la borrasca, que estava situat cap a les Balears, la cua d'eixa borrasca, el front, que és el que va passar les pluges d'ahir, i com es desplaça i se'n va tot ja cap a la zona del nord d'Àfrica. Per tant, el que tenim per davant és estabilitat, perquè si veuen vostès la situació prevista demà al migdia, el mapa isobàric ens mostra l'anticicló que s'acosta cap a nosaltres i la borrasca que va deixar les pluges que se'n va cap a Itàlia. El vent també té tendència a afluixar i l'oratge es mantindrà amb este anticicló més estable tant demà com el cap de setmana. Amb aquesta evolució, la probabilitat de pluja que ens pregunten a la ciutat de València, així la tenim. Divendres, dissabte, diumenge no hi ha probabilitat de precipitació, però observen que puja a un més del 60% dilluns. No vol dir que plourà. El que indica és que tindrem ja vent de llevant, més humitat i, per tant, sí que hi ha una lleugera possibilitat d'alguna gota la nit de dilluns a dimarts. Pel que fa a temperatures, en particular a Castelló i a gran part del territori, no canviaran els pròxims dies. Així tenim l'evolució de divendres, dissabte, diumenge i en roig les màximes es mantindran tant demà com després demà entre els 16 i els 18 graus. El vent amainarà i, per tant, en general podem parlar d'un oratge tranquil. Demà del matí encara hi haurà un vent de mestral cap al nord. Serà un matí assolellat, una miqueta més fred que el d'avui. Al migdia, el vent en calma, entren les brises, dia de sol, al sol temperatures molt agradables, però a l'ombra notarem ambient fresc, sobretot ja a partir de les 5-6 de la vesprada. Les màximes seran entre 1 i 2 graus més altes que avui. Arribaran als 17-18 graus. I en vista al cap de setmana, si estan preparant activitats a l'aire lliure, situació d'estabilitat, bàsicament sol, vent fluix, temperatures paregudes a les de demà. Si de cas diumenge hi haurà més núvols alts, però sense pluja. I ja demà donarem aquesta idea de com es presenta l'inici de la setmana que ve, que pareix que entrarà més llevant, més vent humit, de mar cap a terra, augmentaran els núvols i la nit de dilluns a dimarts podia caure alguna gota cap al litoral. No es veu una situació de pluges a curt o mitjà termini, però sí que pareix que l'inici de la setmana que ve seria més gris, més núvol i temperatures més baixes. Però en vista a demà i al cap de setmana, oratge estable i el vent amaina amb unes temperatures que no canvien de manera significativa. Acabem, com sempre, amb aquest recordatori. Moltes persones pregunten, sobretot, els tandaors a l'hora de regar i iniciar el rec a primeres hores, eixida del sol a Castelló, València i Alicant al voltant de les 7:20 i la posta de sol a les 7, 5, 7 o 6 minuts. I estem guanyant dia a dia, guanyem un minut al matí, un minut a la vesprada, cada dia tenim més hores de llum. Acabem amb imatges i fotografies, recorden que les poden enviar al correu electrònic oratge@tvmediterraneo.es o poden enviar una successió d'imatges, com aquestes que ens ha enviat Rafa Tena des de València d'ahir, on es veu com va canviar el cel i va arribar a caure aquesta precipitació. Avui el cel ha fet el contrari, hem iniciat el dia més núvol i l'hem acabat amb més sol. Amb aquestes fotografies d'ahir, de l'Arc de Sant Martí i encara també del dia d'avui, acabem. Que passen, moltes gràcies i que passen una molt bona nit.